buscar el seu segon llançament. A veure, el llançament final. Vinga, Bernat, som-hi! Va! El primer llançament de l'equip vermell que arriba. Recordin que per poder participar en aquests jocs, per exemple, els següents rookies, des de 8 euros veureu experiències. A taulell, Bernat! L'equip vermell que ja ha aconseguit. A taulell! A taulell! Les cistelles. A taulell, Bernat, a taulell! Ara! Participants, ja tenim el 2-1, el marcador, moment de córrer ràpid, per donar la pilota al company i poder mirar el pneumàtic. Aquell llançament des de la zona del tir lliure, els nostres FSB rookies que ens acompanyen el dia d'avui, ja tenim les 3 cistelles, ja tenim els 3 punts, però cal seguir participant, cal seguir anant als nostres jugadors. A veure, perquè tenim un petit problema tècnic. Recordin que l'objectiu és encistellar a la cistella contrària. Ja poden continuar la seva cerca. Ja tenim un dels equips que ha completat l'activitat. Encara no s'ha acabat. Bon llançament a la primera. Moment per l'últim FSB rookie per buscar l'últim llançament de cara a la cistella. En aquest concurs patrocinat pel nostre patrocinador principal, Lassa Tires. Molt ràpid ara. Aquesta cursa, moment de fer l'últim llançament a poder acabar amb el seu llançament. Que no cal. Recordin que hi ha premis absolutament per tots. El llançament és del tir lliure. El més important és poder gaudir de l'experiència de jugar allà on Eric, a taulell! A taulell! el Futbol Club Barcelona. Busquem l'última cistella de llançament i ara sí! Ja tenim el moment on arriba la tercera cistella també per l'equip blau. Moltes felicitats a l'equip guanyador. Tothom cap al centre de la pista per rebre aquests premis als nostres FSB rookies. Els guanyadors s'enduen un gol oficial del Barça-Barça, però aquí hi ha premis per tots. També hi ha el premi d'una motxilla oficial del Futbol Club Barcelona-Barça. Ametlla gran!